tothom. Primer agrair a Sor Racisme que ens hagi convidat. Encantats d'haver vingut. Ja saben que sempre que puguem nosaltres vindrem perquè ens agrada molt col·laborar amb Sor Racisme. Perquè a més la feina que fa és impagable i és una feina que des del Col·legi d'Advocats molt poques vegades podem fer. La sinceritat és una mica per l'altra i per tant és així. Les institucions, com tot, tenen un funcionament molt més difícil d'arrencar que una associació com la vostra, que crec que fa una funció bàsica en el nostre dret i sobretot amb les víctimes. Molt important. Creo que empresas de traductores hay dos y se reparten en los partidos judiciales, ¿verdad? Es así. Y estoy de acuerdo contigo, Oscar, otra cosa, importantísimo que el fiscal sea especializado. Creo que Miguel Ángel Aguilar, que antes estaba en menores, ¿verdad? Es un magnífico fiscal, una persona muy luchadora. I no puc parlar, com diu ell, d'anècdotes. En tot cas, després, si hi ha preguntes, entrarem en anècdotes, que n'hi ha moltíssimes, i podem parlar de moltes coses. El que sí que jo voldria fer, i com que tinc la sort avui que ja hi ha hagut un advocat al meu costat que ja ha parlat de qüestions jurídiques, avui m'esplaiaré una mica més a gust, em deixaré anar una mica més. I si us sembla, començaré per una anècdota. Mireu, fa uns quants anys, vosaltres recordareu, la majoria, un programa que fan a Catalunya Ràdio cada matí, que el portava l'Antoni Bassas, un gran periodista, que ara està a Washington, que se li va ocórrer la idea de fer un programa des de l'Equador. I se'n va anar 2 dies a l'Equador a fer el programa en directe. I a més va coincidir que era l'època en què hi havia aquella sequera tan espectacular a Catalunya que el nostre conseller se'n va anar a veure la Moreneta, que la Renata Polir, sobretot, ho va aconseguir, va ploure molt. Però, just en aquells dies en què l'Antoni Bassas estava a l'Equador, el primer que va fer quan va començar el programa va ser treure el micro per la finestra perquè es estava veient un xàfec espectacular. I se sentia molt, era la típica pluja tropical d'aquella que pica i que es nota molt el soroll. L'home va treure el micro i va dir: us fa enveja? Aquí tot és aigua. Tot és aigua. I això em va venir ràpidament al cap una cosa i vaig pensar, és que això hauríem de ser conscients tots plegats, que això del primer món, el segon món, el tercer món i tots els mons que hi ha i totes les categories és una cosa que pot bascular en qualsevol moment. Hi ha un element bàsic que és l'aigua, que si un dia ens desapareix haurem d'anar a buscar els països allà on hi hagi. I em va fer pensar que segurament potser els nostres fills o potser els nostres nets un dia haurien d'emigrar a l'Equador. I de seguida, pensant en els meus clients, amb el col·legi d'advocats de la comissió, que sempre parlem de tots els conflictes que tenim amb l'administració pública, vam pensar, ostres, em va venir al cap, com ens tractaran si ens anem a l'Equador? Quin és el tracte que ens donaran? De fet, quin és el tracte que ens mereixem? I sincerament, l'expectativa era bastant dolenta, perquè si existeix allò de la reciprocitat, espero que la meva filla no hagi d'anar a l'Equador a treballar, perquè el tracte que li hem donat aquí a l'equatorià fins ara deixa, sincerament, molt que desitjar. Dic equatorià perquè, a més aquest no l'he fet aquest programa. És d'allà a l'època en què venien, potser era aquell moment en què les estadístiques deien que era el país que potser portava més immigrants en aquell moment. No sé si ara ja és això, evidentment ha canviat molt, però el que són les coses, la crisi econòmica està començant a provocar aquest efecte que jo vaig pensar en aquell moment. I ara ja comencem a migrar nosaltres. Ara ja comencen a haver-hi moltes famílies que veuen que els seus fills, nebots, nets, marxen, potser primer cap a Europa, però les fronteres són molt obertes, i ara mateix ja sabem de gent que s'ha anat a Argentina, a Brasil, països que estan en una certa trajectòria ascendent, entrecomillada, però que garanteixen més feina que la que tenim aquí, i que comencem a migrar. I per tant, ara segurament ja comença a haver-hi una sensibilitat que abans no hi era. Per què? Perquè les persones són fruit de les nostres circumstàncies. I per tant aquestes circumstàncies manen al nostre entorn. Entorn que després es tradueix en una actuació de caràcter social i després això s'acaba traduint, si el legislador està atent a les circumstàncies, amb una legislació adequada a aquell moment. És evident que les nostres lleis d'estrangeria no van al ritme que haurien d'anar, és obvi. Anem molt atropellats. Jo faré un resum molt ràpid perquè en aquests 15 minuts no dona molta marge, però a més la platea és molt experimentada i per tant no explicaré res que no sapigueu. Per tant, el que us diré és que l'evolució legislativa del nostre dret d'estrangeria avui per avui no garanteix que nosaltres com a advocats realment puguem defensar i evitar
que pugui caure a l'administració com passa amb certa discriminació. Inclús la pròpia llei cau moltes vegades amb certes incoherències o en certes situacions que provoquen discriminació. Volgut o no, no ho sé, prefereixo pensar que no, però la veritat és que es produeix. I el nostre dia a dia, el nostre lluitar per aquelles autoritzacions, per aquells permisos, pels procediments contenciosos administratius que hem de lluitar per defensar una simple autorització, a vegades afloren situacions que són clarament injustes i que provoca la pròpia llei. La llei d'estrangeria és una llei que, per començar, vam començar l'any 85. Era la primera que hi havia després de la Constitució espanyola, on hi ha només 2 articles que parlen dels drets dels estrangers, el 10 i el 13. No són molts articles, però en principi són suficients si els desenvolupem correctament. Això es va produir amb la primera llei, la de l'any 85, una llei temerosa, una llei prudent, una llei que era la primera, que era molt restrictiva, molt policial, era una llei que era la primera i suposo que, com totes les coses embrionàries, necessiten el seu temps. Després va venir, veieu que salto molt ràpid, després va venir la llei 4/2000, que de fet és la llei sobre la que basem tota la nostra actual normativa. La nostra actual normativa neix a la 4/2000 i totes les seves posteriors modificacions. La 4/2000 es va produir en aquell moment en què el govern d'Aznar no tenia majoria absoluta. Per tant, va haver de pactar moltes coses. És a dir, que diríem que dintre de tot era una llei bastant consensuada a Madrid. Però mira per on l'any 2000 el senyor Aznar va guanyar al cap de poc. Aquesta llei es va aprovar al gener, doncs al cap de poc va guanyar la majoria absoluta i amb la majoria absoluta el primer que va fer va ser modificar la llei consensuada, la 4/2000, i va treure la 8/2000. I la 8/2000 ja ens vam començar a carregar allò que estava consensuat i vam endurir la llei. I en aquella llei es va fer una cosa, jo crec que transcendent, que és que es va distingir entre persones legals i persones il·legals. I aquí la llei ja va crear la discriminació. La pròpia llei orgànica va dir hi ha persones que són legals i persones que són il·legals. I aquí vam fer una diferència. A partir d'aquí van venir altres modificacions que ens van portar cap a pitjor, que van ser unes petites reformes de lleis orgàniques, però sí que van afectar, evidentment, que són la 11/2003 i la 14... de memòria. La 11/2003 i la 14/2003, que són dues lleis que no van ser pròpiament, que van ser lleis orgàniques també, que van ser per modificar la 4/2000. La primera per introduir l'expulsió substitutòria de l'article 89 del Codi Penal, element essencial pels penalistes, que han de lluitar, i ells ho saben, millor que ningú, i en això també he de donar una raó que en el Col·legi d'Advocats fa molt de temps que estem intentant transmetre als advocats la importància d'aquest article i sobretot d'evitar-lo. I és que l'article 89 permet la substitució de les penes, fins al punt que una persona que ha estat condemnada per violència domèstica a 10 mesos, és a dir, que en el nostre país no compliria presó si no té antecedents, se li pot aplicar la substitució de la pena que per criteri, almenys que jo sàpiga fins ara, i no soc penalista, però ja em corregirà l'Òscar, pot ser de 10 anys, o de 5, o de 5, que ara són 5 anys d'expulsió, però la substitució és immediata. És a dir, si es produeix la substitució dintre dels paràmetres de l'article 89, aquella persona que aquí circularia pel carrer amb antecedents penals, però que podria mantenir una vida relativament normal, pot ser expulsada del país i no pot tornar en 5 anys. Amb l'agreujant que l'expulsió és del Tractat Schengen, és a dir, no és l'expulsió d'Espanya, és l'expulsió de tots els països que formen part de Schengen, i Schengen és la Unió Europea, per entendre'ns, i alguna cosa més. Per tant, provoquem un perjudici sensiblement superior, si permeteu el sarcasme, sensible al que seria la condemna aquí. Condemna que es fa amb unes garanties determinades, però que evidentment al produir-se la substitució poses automàticament en mans del jutjat la possibilitat que això es pugui produir. I això és el que va fer la llei 11/2003. La llei 14/2003 va promoure o va ser la causa de nous procediments administratius i que es pogués produir la inadmissió a tràmit de moltes de les autoritzacions que els ciutadans estrangers demanaven. Allò que deien la inadmissió a tràmit ad limine. És a dir, era com d'alguna manera dir-te com que això
per mi no compleix els requisits que ha de complir, ja no t'admeto l'expedient. Estic fent d'una manera molt genèrica, però entenem que en 15 minuts te'l podrem per molt. Ja entrarem en detall. Sé que això pot incórrer en moltes contradiccions, però sí que de manera genèrica vull dir que les lleis que es van fer tant la 11-2003 com la 14-2003 són lleis que el que van fer van ser anar enduint determinats aspectes. Un respecte al tema penal, l'altre respecte al tema administratiu. I després ja va venir la reforma, la que tenim ara, la 2-2009, amb el nou reglament que ja apliquem ara, que ja ve després d'algunes de les sentències que han anat modificant. I aquí és on em vull parar un moment. Per mi, en tot aquest procés del 2000 fins avui, el que ha resultat més transcendent han sigut les sentències. Les sentències del Tribunal Suprem i, sobretot, les del Constitucional, quan encara les feien amb alguna mica de sentit, sobretot en aquests aspectes. I n'hi ha una en concret, que moltes vegades l'expliquem quan donem la tonteria, que és la 236 del 2007, que és una sentència que va dictar la que va ser presidenta, la Maria Emília Casas, fins fa un any i mig, que és una sentència que per primera vegada treu a la llum una cosa que fins ara semblava que no ens havíem donat compte. De cop i volta la sentència diu, escolti, si parlem de legal o il·legal, en realitat no estem parlant de persones, doncs apliquem la Declaració Universal dels Drets Humans, que per això està, i convertim aquests il·legals o legals en persones. És a dir, per primera vegada una sentència va començar a parlar de persones. I quan va parlar de persones va dir hem de tenir en compte les lleis que fem sobre l'estrangeria que parlem de persones, no parlem de legal o il·legal. I això va trencar automàticament tot aquell enduïment que tenia la llei 8/2000, que era la reforma de la 4/2000, i em sembla que van ser uns 14, va anul·lar 14 articles, més o menys, no sé si 14 o 16, però en va anul·lar bastants. I els va anul·lar perquè n'hi havia molts que el que feien amb la seva redacció era provocar aquesta discriminació a la pròpia llei. I per tant, ho va anul·lar. Aquesta sentència és molt important, la 236 del 2007. I a partir d'aquí és quan tots despertem i diem, home, anem a donar-li un punt més de volta, anem a lluitar per una cosa que és evident. I és que els nostres tribunals potser han començat a reaccionar i es donen compte que parlem de persones. Per tant, aquí no hi ha distinció possible. La justícia gratuïta que s'ha de poder aplicar a tots els ciutadans ho és per tothom perquè són persones. Per tant, no podem fer distincions. La persona que està il·legal al nostre país també té dret a la defensa jurídica i que davant dels tribunals, davant d'un possible internament, d'una expulsió, un advocat el pugui assessorar. Per tant, faig aquest matís perquè crec que és important fer-lo i per fer una mica una situació d'allò. Tot això que vostè m'està dient del reglament em sembla molt bé, però és que aquí tenim un criteri. I d'acord amb aquest criteri, el que vostè em presenta no és suficient. Bé, però aquest criteri on està? El reglament? No, és un criteri que fa servir l'administració. Per què? Bé, perquè tenim unes instruccions internes que per nosaltres tenen una funció molt important, d'acord? Però les instruccions internes no són font del dret. Per tant, si jo me'n vaig al jutjat contenciós i dic a aquests senyors que jo vull aplicar les instruccions internes del departament i escolti, vostè torni a fer la carrera que no ho ha entès bé, això. El que ha d'aplicar és la llei, el que ha d'aplicar és el reglament. Bé, doncs, els advocats fa molt temps que lluitem contra això i és una llàstima, però encara no hem aconseguit rebatre-ho, que és que hi ha molts criteris que són paral·lels. Aquells criteris no escrits de l'administració, que segurament tenen una finalitat interna de reordenació d'expedients i de classificació d'expedients i de selecció d'expedients, em queden 2 minuts, i això vol dir que hem de lluitar contra coses que jurídicament no són defensables. I quan nosaltres anem al jutjat hem d'aplicar el reglament, que és el que ens toca. Per tant, sí, ho he entès bé. I a més em queden 2 minuts, no me'n queden més. El que vull dir és que aquests criteris no escrits és un cavall de batalla, és una situació que provoca molta discriminació, al meu entendre, que a més fa la feina més difícil als advocats, això per suposat, que a més patim a la nostra pròpia pell moltes vegades la sensació que el tracte que li donen a l'estranger és el mateix que li donen a l'advocat, és a dir que jo crec que en molts casos el tracte de l'administració és un tracte dur, és un tracte quasi inquisidor en algunes expressions, és un tracte en què es denota que alguns funcionaris de l'administració creuen que poden decidir més coses de les que poden decidir, i vull dir, i ho deixo aquí amb tot el respecte per molts dels funcionaris que conec, que són grans funcionaris, però això no vol dir que no n'hi hagi, com a advocats també, evidentment, que no fan bé la seva feina. I això vol dir que la llei o les instruccions o d'alguna manera aquests vicis que s'han creat dintre l'administració fan que el tracte de l'administració cap a l'administrat no sigui moltes vegades l'adequat. I això ho patim.
I moltes vegades l'advocat calla perquè sap que l'endemà ha de tornar a la mateixa administració i seguir batallant per un altre expedient, i això significa moltes vegades una certa comoditat en el tracte que no hauria de ser. Hauria d'haver una certa exigència per part dels advocats a l'hora d'exigir més algunes coses. I ja deixo només pel final, aquest minut que em queda, per comentar un parell de cosetes que m'he anat apuntant mentre parlaven els companys de taula. I és que certament la pròpia llei hi ha coses que són bastant curioses. Una d'elles és l'empadronament, que, com vosaltres sabeu, al seu dia a Vic se'ls va córrer una idea que van haver de suprimir ràpidament, que potser tenia una bona voluntat en el rerefons, però un poc anàlisi jurídica en el contingut de la decisió. Ja parlarem en el seu moment, perquè tots coneixeu el tema de Vic, però que sorprèn bastant moltes vegades els requisits sobre els quals es basen, requisits que, com deia l'Alícia, sorprenen, perquè jo quan vaig empadronar-me no em demanen el que li demanen a un estranger, i no veig per què és diferent. O, per exemple, el reagrupament familiar. O sigui, jo soc pare de fills, com tothom, una nena, en aquest cas, i a mi mai m'han preguntat si tinc diners per mantenir la meva filla. Ningú em jutja per si tinc capacitat o no. Tothom entén que un pare lluitarà pel seu fill fins al final dels seus dies perquè pugui menjar. I, per tant, entenc que hi ha determinades coses que són, jo diria, estalviables, si em permeteu. És a dir, el reagrupament familiar exigeix que una persona tingui capacitat econòmica per mantenir el seu fill aquí. I dius, home, sí, pot haver-hi una raó, una seguretat jurídica, o fins i tot podríem parlar de seguretat nacional o moltes altres coses. Però és evident que una persona que reagrupa els fills, les reagrupa per mantenir-les. I, per tant, farà l'esforç que sigui i viuran amb 50 o amb 100 euros. Però no tinc per què exigir-li que tingui 500 euros o 400 per poder mantenir aquella persona, perquè hi ha moltes famílies que amb menys poden viure perfectament. I, per tant, aquests criteris que s'apliquen són criteris que són per mi clarament discriminadors. I aquest és un exemple que m'ha vingut ara a la memòria, com és el de l'empadronament, que sembla flagrant, o ja per últim ja acabo, els casos ja molt més pintorescos del tema de la nacionalitat, que això us han explicat alguna vegada, el tipus de preguntes que fan, qüestionaris, exàmens que els hi fan a molta gent i a molts registres civils d'aquest país a les persones que han demanat la nacionalitat, jo els suspec segur. És a dir, són exàmens que poden ser 27, 30, 40 preguntes que fa el propi jutge del registre civil de la zona i que són preguntes d'allò més pintoresques, des de quin és el menjar més típic del nostre país o qui és el Cid Campeador. O sigui, a una persona que acaba d'arribar, anem a suposar, a Xangai, sincerament, em sembla un excés demanar certes coses. I això ho estan aplicant. I això a mi no m'ho han aplicat mai. Jo he nascut ja amb la nacionalitat posada, però mai m'han discut jo, mai ningú m'ha examinat de la meva capacitat d'entendre la història nacional, que potser no és la meva, o la catalana, que ningú m'ho ha demanat, però és veritat que són determinats filtres que en si mateix són tremendament discriminadors. I aquí acabo i en tot cas després ja parlarem. Gràcies.